Josep 2.0. Aquí vols dir que correrà? Hola! Hola! Aló, saluda. Què és això, aquest reportatge? Hola, hombre, què, com anem? Passa, tio. Aquí, fem un reportatge sobre la teva vida. Molt bé, ja veus, vaig tindre acné, però no se'm va quedar gaire, i després, a poc, el cabell em va créixer, i ara som feliços com cada any. I a veure-te tu, doncs mira, tot va millor. Ui, és preciosa. Oi, et tanques allà i sembla que siguis en una altra. Tío, es amarillo casi. Jo? Soc blanc, mi abuela dice que soy amarillo. Esa sonrisa eterna. Estic molt content. Com anem? Que t'he vist abans Bones allà. paraules. Hola. Ei, hola, bueno,
convent pels aires, convent és so, convent... Espera, ara. Hola Josep, content de veure un altre cop. Estàs filmant a sobre! Clar. Què estàs fent? Estàs buscant la... No, estic mirant com pinta. Perquè en un entorn de foc, rotllo foc, què? O no? O... Foc. Què et sembla, tu, Pep, en un entorn de foc? En un entorn de foc. Sí. Bé, això, bé. Jorgo, ja tindràs... Tindrem coca de demà. Hola! Molt bé, ens estan fent aquí un retrato. Ja t'he vist jo aquí molt... Molt quieta. Molt. Molt quieta, molt quieta. Saludeu. Hola. Soc molt poc fotogènica. Que ben bé vam gravar aquell dia. I m'ha fet un sordo. Això és una cosa molt lletja. Això ho sabeu, que ens preu quedar malament a les hermanes. Oh, ets tu! A l'hora de... Ja. Hola. Ja. Hola.